La Santa Market recupera l'esperit de la Eivissa dels anys 90 amb una sessió que reuneix dues figures clau d'aquella època. DJ Juan Carlos Sánchez i DJ César de Melero han estat els encarregats de posar música a una nit que mira enrere per recuperar l'essència de les grans cabines de l'illa. Portem dos disjòqueis que van ser els disjòqueis residents dels anys 90 a Patxaco i Amnèsia i Eivissa, amb l'època del boom de l'electrònica, figures que continuen estant absolutament en actiu, i avui fem una festa ambientada amb la presència d'aquests dos disjòqueis, que crec que és important a nivell Costa Brava la seva presència. Hem tingut un juliol meravellós, un juliol on ha predominat el perfil de client turista, per passar ara a l'agost, on començarà a predominar el client nacional, i per això ha sigut com una festa, diguéssim, molt dirigida al client de casa, com per començar en marxa l'estiu, i amb aquesta sessió que durarà tota la nit. Aquella escena electrònica va marcar una generació i va convertir a Eivissa en un dels grans referents mundials de la música de club. Noms com Q o Patxà van formar part d'una època en què els DJs treballaven amb vinils, hores de preparació i una manera de connectar amb la pista molt diferent de l'actual. Nada, a mí me marcó mi vida. Yo he estado como él tantos años allá, en las épocas doradas, donde era muy vicenco, se puede decir. Con los años se hizo tan famosa que al final empezaron a llegar promotores de muchos países, muchos DJs, entonces ahí tenemos esta Ibiza de ahora muy internacional, però que vive un poco de aquello que fue. Amb el pas dels anys, la digitalització ha transformat completament la manera de treballar dels DJs. La tecnologia ha fet que produir, transportar i punxar música sigui molt més accessible, però també ha canviat una indústria que abans tenia en el vinil i en la selecció musical una part essencial de la seva identitat. Vivimos aquella etapa de pasar del analógico al digital, es decir, eso te requiere un montón de experiencias nuevas. Evidentemente la tecnología ha avanzado muchísimo, facilita muchísimo a la hora de trabajar, ha cambiado todo muchísimo. Antes teníamos que movernos muchísimo por todo el mundo para conseguir música, ahora está todo al alcance de la mano, es mucho más sencillo todo. I tot i que els temps han canviat, l'esperit continua sent el mateix: posar música, llegir la pista i aconseguir que el públic formi part de la sessió. Una mirada al passat que demostra que algunes de les figures que van construir aquella escena encara tenen molt a dir darrere d'una cabina.